Bueno, benvinguts tots a un altre dimecres del curs d'actualització de pediatria. Avui parlarà l'Anabel Vidal, que ella és diplomada en infermeria i llicenciada en psicologia i, a més, és experta en coaching nutricional i infermera a l'ABS Pla d'Urgell. I bueno, vam contactar amb ella una mica però, doncs, perquè ens pogués fer una xerrada, no?, sobre una mica l'obesitat infantil i més la part aquesta d'abordatge més des de la part psicològica, no?, que és tant o més important quasi que la part més mèdica pròpiament, i una mica, doncs, és el que ens comentarà avui. Quan vulguis, Anabel. Molt bé, gràcies. I bueno, ja m'has fet la presentació. Bueno, amb aquesta primera diapositiva, que m'imagino que hi haurà gent que no sap de què va, però hi haurà algú aquí a la sala virtual que sí. Volia donar les gràcies, doncs, a la doctora Biosca, a la doctora Pociello i a la doctora Visa per haver confiat aquell dia fa 2 anys, quan se feia l'actualització sobre nutrició infantil, que, bueno, doncs, vaig haver de substituir, mal dit, el Juan Llorca, el famós Juan Llorca, i vaig intentar fer-ho tan bé com vaig poder. I res, volia posar aquesta primera i petita anècdota, doncs, per agrair la confiança que em vau tindre el seu dia i després, doncs, avui, havent pogut presentar aquesta altra xerrada. Doncs res, comencem ara sí. Qui som? Doncs dic qui som perquè, bueno, això ve una mica des de Vicus, que és on jo treballo com a psicòloga. A Vicus som la Mar Vidal, que és ma germana. Ella és la dietista nutricionista i tecnòloga dels aliments. I jo sóc l'Anabel Vidal, com ha dit la doctora Visa, sóc infermera, que actualment estic al CAP de Mollerussa, i sóc psicòloga, experta en coaching nutricional i en tractament de l'obesitat i el sobrepès, tractament psicològic. I ja fa uns quants anys que tenim obert aquest centre, aquí a les Borges Blanques, i és on, doncs, jo tinc l'experiència com a psicòloga en quant, doncs, a la nutrició, vale? Tant infantil com d'adults. Doncs bé, un cop fetes les presentacions i els agraïments, començarem amb una breu introducció que tots sabreu i coneixereu de sobres. L'obesitat ja sabem, doncs, que s'està convertint, o s'ha convertit en un problema mundial que costa de resoldre, no? Una epidèmia del segle XXI, a parlar del Covid, però aquesta, doncs, que va creixent durant els últims anys. Constitueix la malaltia nutricional transcendental i la seva importància durant aquesta etapa, tant la infantil com l'adolescència, està fonamentada en el seu compromís tant biològic com psicosocial. Quatre números de com està l'obesitat infantil a Espanya. Trobem que dels 5 als 10 anys, un 15%, més d'un 15% dels nens i més d'un 21% de les nenes presenten obesitat, i que quasi un 25% dels nens i un 24% de les nenes tenen sobrepès. Per tant, són números que ens han de fer alarmar molt i estar-hi a sobre, si més no, per començar, doncs, o continuar amb la prevenció i donar-li la importància que això té. Aquí, amb aquest mapa, doncs, el 2017 es va fer l'Enquesta Nacional de Salut Espanyola, i per comunitats podem veure, doncs, que a Catalunya més d'un 27% dels nens i nenes de 2 a 17 anys presenten, doncs, obesitat o sobrepès. Quins factors intervenen? Que molts ja els coneixem, però després entrarem, doncs, més als psicològics. Intervenen, com sabem, factors genètics, culturals, psicològics i socials, de tal forma, doncs, que els factors genètics
i biològics no poden explicar per si sols aquest boom de l'obesitat infantil. Hi ha d'haver algo més que doni peu i que doni continuïtat amb aquesta malaltia, no? Perquè ha passat a ser una malaltia complexa, multicausal i difícil de tractar, com tots sabem. Per tant, sí que sempre s'havia cregut que els pilars bàsics del tractament doncs, eren la dieta per una banda i l'exercici físic, no?, per l'altra, i per dir això ens basàvem en creure que l'obesitat era degut a una ingesta excessiva de calories i, per altra banda, a tenir uns patrons de vida doncs, molt sedentaris. És cert que davant del desenvolupament tecnològic, no?, que estem vivint, doncs, de tele, tauletes, mòbils, no?, de molts sedentarismes, se genera una disminució progressiva d'aquesta despesa energètica i, per tant, amb els nens i nenes trobem o podem trobar una forta disminució del joc lliure durant la infància que podíem tindre doncs, nosaltres quan érem petits i no hi havia doncs, tota aquesta tecnologia. Tot això és cert, és veritat que per una part hi ha la dieta, per l'altra hi ha l'exercici físic, però si només ens quedéssim amb aquest pensament, seria això un enfocament massa reduccionista. ¿Vale? Ja que quan parlem d'obesitat hem de considerar d'altres variables que influeixen tant en l'inici com en què aquesta malaltia es vagi mantenint i fins i tot cronificant. Per tant, quins altres factors hem de tenir en compte? Evidentment que no podem negar l'evidència d'augmentar l'exercici físic i disminuir la ingesta de calories si el que volem és perdre pes. Però per tal de poder mantenir, i ho poso en negreta perquè és que realment és de les coses més importants, no? Mantenir aquesta reducció de pes en el temps, serà necessari prestar atenció a d'altres aspectes. Per una banda, els psicològics i per l'altra, els sociofamiliars. No? Obesitat i sobrepes no és només doncs, dieta i exercici, sinó que hem d'ampliar perquè, com hem dit, és una malaltia multicausal i, per tant, l'haurem de tractar des de diferents punts que potser fins ara doncs, havien tingut poc o gens en compte. Ja fa uns anys, ja fa bastants anys, a la conferència del Consenso sobre Obesitat, el 1985, i es posava de manifest totes aquestes devastadores conseqüències psicològiques de l'obesitat a la nostra societat. No? Ja es deia doncs, que el nen obès se converteix sovint entre els seus iguals amb motiu d'insults, de rebuig, de discriminació, no? I és bastant probable que aquestes vivències que té el nen deixin empremta en la personalitat seva i dificultin en major mesura la seva adaptació personal, social i escolar respecte als seus iguals no obesos, entre cometes, no? I que això doncs, li vagi deixant marca. A més de les complicacions mèdiques que tots podem conèixer, no? Com la diabetis, alteracions hepàtiques, els nens i nenes obesos tendeixen a patir importants problemes psicològics, com poden ser doncs, la baixa autoestima, depressió, aïllament social, trastorns d'alimentació, entre d'altres, sí, que afectaran notablement amb aquest desenvolupament psicosocial i a la seva qualitat de vida. Per tant, és molt important recalcar la importància d'aquests factors psicològics. Sí? Els factors psicològics doncs, que afectaran el manteniment de l'obesitat infantil. Abordarem, és a dir, l'abordatge psicològic exerceix, com diem, un paper fonamental i els factors psicològics de l'obesitat poden actuar tant com a causa tant com a efecte. ¿Vale? És a dir, un nen obès pot ser que sigui obès i que això li causi doncs, aquests trastorns que dèiem, no? Aquesta baixa autoestima, aquest aïllament, o que sigui un nen doncs, amb una personalitat més aviat deprimida, més aviat introvertit, i això sigui la causa
que li generi doncs, un comportament de menjar, de no efectivitat i, per tant, l'obesitat serà l'efecte d'aquesta causa. Sí? Per tant, els factors psicosocials, com dèiem, amb l'obesitat, poden actuar tant com a causa i com a efecte. El fet de viure en la societat de l'abundància, que podríem dir que estem vivint, no? Aquí, en la qual coexisteixen doncs, una gran oferta de nutrients hipercalòrics, per una banda, canvis en els estils de vida, com estàvem dient, no? El sedentarisme, mals hàbits alimentaris, moltes vegades per desconeixement, no? No perquè ho vulguin fer així, sinó a vegades doncs, no saben què porta més calories una cosa que una altra, o estan molt tranquils menjant los cereals sin azúcar añadido o el suc de bric sin azúcar añadido, pensant que realment ho estan fent bé, no? Fins que arriben un dia i algú els hi diu, doncs, no, millor que et mengis la fruita que el suc, perquè el suc perquè el sucre del suc s'absorbeix doncs, d'una tal forma, no? Fins que algú els hi expliqui. Per tant, a vegades és per desconeixement. I també doncs, una ingesta d'aliments basada fonamentalment en les característiques organolèptiques d'aquell aliment. No? A vegades mengem doncs, pel sabor, per la textura, per com és, quin color té, quina olor té. Tot això és l'eix sobre el qual s'assenta el desenvolupament en un primer moment del sobrepès i posteriorment doncs, de l'obesitat. Els nens i nenes reben durant tot un dia quantitat de missatges que hi haurà nens doncs, que no els hi despertarà res i hi haurà nens molt més susceptibles que aquells missatges se'ls faran seus i se'ls creuran i tiraran d'aquells missatges per continuar fent el que estan fent. ¿Vale? Aquí només us n'he subratllat quatre, però realment tenen molta potència que poden arribar a fer molt mal als nens i nenes que ho escolten. Sí? Per exemple, la nocilla, doncs, la merienda de los hombres fuertes. Hosti, si jo sóc un nen o una nena doncs, que me sento més dèbil, me sento més fluix, doncs, jo puc arribar a creure aquest missatge que m'estan bombardejant cada dia a la tele, no? Vinga, si menges nocilla per berenar, doncs seràs fort, no? I doncs m'ho crec, clar que sí. O el Colacao, el desayuno de los campeones, jo vull ser un campió, clar que sí, jo vull destacar la classe, jo vull guanyar, doncs per això esmorzo la meva llet amb el Colacao. O el xupa-xups per un mundo menos serio, no? Si sóc un nen doncs, més aviat introvertit, doncs, que tinc tendència a doncs, amb un estat d'ànim més trist i veig aquests anuncis que em van bombardejant, doncs no em sentiré malament per menjar doncs, xupa-xups cada dia si fa falta, no? O Kellogg's energia per a ganar. Tots roden el mateix al voltant del mateix, de la mateixa definició, del mateix valor. I per això és molt important aquí el paper dels pares, que ja en parlarem després, ¿vale? I de controlar doncs, una miqueteta tot el que arriben a rebre els nostres fills, els nens i nenes que venen a la consulta. Tots sabem que l'aliment adquireix a la vida del nen un valor simbòlic i emocional, ¿vale? Superant així la simple funció nutricional i biològica que té. Sí que és cert que l'aliment doncs, té una funció nutricional, com tots sabem, però a més té aquest valor simbòlic i emocional que sabem. Aquí us he posat una foto del braç de Fabiola, bueno, doncs perquè a mi aquest pastís, per exemple, el feia la meva padrina quan jo era petita. I bueno, doncs, si ara el fa la meva mare, doncs a mi em recorda, no? Em pot recordar aquells moments de quan era petita, em transporta quan hi havia la meva padrina, no? I per tant no és només una mera funció nutricional i biològica, sinó que aquest aliment se va associant al llarg de la vida amb records tan bons com dolents, no? I l'associem a situacions, l'associem a persones, a reforçaments positius o negatius, a diferents etapes de la vida, no? I de fet, en algunes ocasions,
l'ingerim sense tenir la sensació de gana, no? Quantes vegades doncs, hem menjat sense tindre realment gana fisiològica, que també ho veurem després, vale? Amb una tendència doncs, més addictiva i com a forma d'afrontar emocions i situacions de conflicte, doncs, si jo em menjo aquest pastís un dia doncs, que em sento trista i tal, podria ser doncs, que aquell record que em porta a pensar amb la meva padrina me faci sentir bé, m'alleugi doncs, de la tensió que podria tindre en aquell moment, no? I bueno, això també és una cosa que hem de tindre molt, molt en compte perquè moltes vegades es menja doncs, per aquesta gana més emocional i no la fisiològica. L'ésser humà aprèn a associar certs aliments, com dèiem, amb el plaer o amb sentiments de culpa. Poden simbolitzar alguns aliments doncs, força, benestar, salut, èxit, no? Fins i tot doncs, alliberar-nos de situacions d'estrès o ser l'element essencial en festes. Doncs, ara han passat la mona i tots sabem doncs, que el dilluns de la mona doncs, tots de postres no? ja tenim associat, ja tenim inculcat doncs, que menjarem aquest pastís. No? Per tant, podem dir que l'elecció dels aliments predominen en l'elecció dels aliments, perdó, predominen les preferències i el gust, és a dir, les qualitats sensorials, psicosocials i culturals més que l'aport nutricional que ens puguin oferir, no? Doncs, depèn de quin moment entre un plat de verdura i una mona, ara potser ja n'estem farts de la mona perquè fa dues setmanes que l'han passat, no? Però sí que triem moltes vegades per les qualitats aquestes sensorials de la necessitat que tenim en aquell moment. I tot dependrà de com ens sentim moltes vegades. Per tant, parlant de gana emocional i gana fisiològica, moltes vegades se barregen, no? O podem confondre la gana amb l'ansietat. Vale? Seria com que hem de fer un diagnòstic diferencial d'aquesta gana. No sempre tenim gana quan ens sentim amb aquella sensació de que sí, ens pensem que tenim gana. Moltes vegades serà una altra cosa completament diferent. Vale? Per tant, això ho hem d'aprendre a diferenciar, perquè si no, davant de dos estats diferents, com són la gana per una banda i l'ansietat per una altra, els estem donant la mateixa resposta, que és el menjar. I clar, si realment el que tinc és gana, doncs ho estaré tractant bé, però si realment el que tinc ansietat, no estaré fent el tractament correcte. Sí? Per tant, és molt, molt, molt important aprendre a diferenciar amb quin estat me trobo. I com ho fem, això? Doncs, bueno, hem de fer d'exploradors, no? I això els hem d'explicar als nens i nenes que tenim a la consulta. Sí? Hem de fer d'exploradors, vol dir que hem de tindre tots els sentits ben oberts, vale? Els ulls ben oberts, el paladar per saber si realment té gana, si no, sí? Tots els sentits ben oberts per identificar aquest tipus de gana que tenim. I com ho diferenciem? Doncs hem de portar aquesta atenció curiosa, centrar-nos, no? En l'aquí i ara, hem de portar aquesta atenció curiosa per a poder diferenciar si es tracta d'una gana física o una gana emocional. La gana física serà aquella que és gradual, que va apareixent a poc a poc. Per exemple, podria ser la gana que comencéssiu a tindre ara la majoria de vosaltres, no? Perquè són doncs, quasi les dues, i és una hora que possiblement se vagi despertant aquesta gana i va apareixent a poc a poc. En canvi, la gana emocional és aquella que apareix de repente, sí? Que jo puc ara no tindre gana, passant algun fet ara mateix, sí? Puc barallar amb algú, es pot penjar a internet, espero que no, vale? Pot passar algun fet no previst i de repent hi haurà gent doncs, que ho gestionarà d'una manera i a mi se'm pot despertar una sensació falsa, sí? De gana. Sí? Vale? Per tant, això és molt important saber-ho identificar. La física accepta qualsevol tipus d'aliment. Vale? Si són les 3 de la tarda, jo he acabat de treballar, doncs acceptaré que per dinar tingui un dia verdura, un dia macarrons, un dia bròquil, un dia... Sí?
acceptaré qualsevol tipus, i en canvi l'emocional va dirigida normalment a un tipus específic d'aliment. Normalment sol ser algo dolç, no? O sigui, ui, és que ara tinc una gana i ara em menjaria, què et menjaries, un plat de verdura? A mi no, un plat de verdura no, doncs me menjaria pues bombons, o em menjaria xocolata, o em menjaria un croissant de xocolata. Bueno, doncs se tractarà d'una gana emocional que haurem de tractar d'una altra manera. La gana física se sent a l'estómac perquè és on realment hem d'omplir aquell buit, sí? I la gana emocional se pot sentir a diferents llocs. Normalment se sent més cap aquí al coll, que és doncs, on tindríem aquella ansietat, aquella ràbia, aquella tristesa, no? Aquella emoció. La física és pacient, doncs, com que va apareixent a poc, és pacient, jo em vaig esperant, i en canvi l'emocional és urgent. Necessito ja anar a comprar un croissant de xocolata o necessito ja menjar alguna cosa perquè és que si no això no ho puc parar. Sí? I la física, te sents bé quan acabes de menjar perquè realment era una gana física, una gana real, una gana fisiològica, i en canvi l'emocional, doncs moltes vegades, sovint, és quan apareix els sentiments de culpa, de vergonya, de sento malament perquè m'ho he menjat i no m'ho havia d'haver menjat i ja torno altra vegada, i és aquell cercle viciós perquè sempre ho estem tractant de la mateixa manera. Sí? Després feu les preguntes que vulgueu ja quan acabem, vale? Però penso que és una diapositiva molt important i que s'ha de tindre molt en compte. Vale? I com ho tractem això amb els nens i nenes, no? Doncs nosaltres tenim unes targetes que depenent de l'edat, del nen o de la nena, doncs els hi fem aquestes preguntes que intentàvem donar resposta una mica més adaptades doncs, a la seva edat, com dèiem. Ha aparegut ràpid o lentament aquesta gana que tens? És que ha aparegut molt ràpid, així de cop. Vale, doncs que ho subratlli, no? I quan ha aparegut aquesta gana, tu t'haguessis menjat, per exemple, un plat, no cal dir de verdura, perquè la majoria de nens i nenes, doncs la verdura pobra està com a pobra, com a sacrificada allà i apartada, no? Però un plat doncs, que a ell li agradi, un plat de llegums, un plat de cigrons, un plat, no? T'haguessis menjat, no, jo només volia una palmera de xocolata, perquè era l'únic que m'ho hagués fet passar. Vale. Identifica on sents aquesta gana, no? Pues, podem pintar si és realment més cap a l'estómac o si és cap aquí al coll o és a la cara, no? O a les mans, que ho pintin. I si era urgent, que necessitaves ja aquella palmera de xocolata, o podia esperar. Bueno, i així és una forma d'implicar els nens, de fer-los treballar i d'adaptar, doncs, aquestes preguntes i aquesta estratègia a la seva edat. Com parlàvem del menjar emocional, consisteix en utilitzar el menjar per a distreure o per a anestesiar, no? Estats emocionals intensos, per adormir-los una mica, perquè baixin d'intensitat. Algunes persones doncs, bueno, poden escollir l'alcohol, el tabac, les drogues, tot això ja ho sabem, però el regulador emocional més escollit continua sent el menjar, no? Perquè moltes vegades doncs, és el més fàcil que tenim a l'abast, no? Obrir un armari, doncs sempre apareix alguna cosa. L'ansietat és un estat d'alerta, com sabem, i una resposta inapropiada amb un estímul que s'hagi generat i amb una intensitat o duració exagerada que alterarà la persona. Quan la persona no tindrà estratègies d'afrontament positiu per afrontar aquesta ansietat, doncs aquest estat és quan se va cronificant amb aquell cercle viciós que dèiem abans, no? I clar, això al final te genera uns desequilibris molt importants. Per tant, és molt important aprendre-ho a identificar abans per poder arribar a previndre doncs, tot això. El menjar sí que ens distreu, no? Altres podeu pensar o a vegades algú diu no, però és que jo si menjo xocolata, sí, se'm passa tot. Una cosa és menjar doncs, una presa de xocolata que vale, però l'altra és menjar de forma compulsiva pensant que estem
tractant de forma correcta aquella ansietat. Sí que ens distreu i produeix una sensació de benestar, aquell croissant de xocolata, per exemple, però aquesta sensació és breu i és fugaç, és que dura poc, té un efecte passatger. Què vol dir? Doncs que passats uns minuts ens sentirem com abans o pitjor, perquè ens haurem menjat aquell croissant de xocolata i el problema hi continuarà sent igual. Sí? Si jo m'he enfadat amb la meva parella i discutit i això m'ha portat a mi a menjar un croissant de xocolata i un gelat, per exemple, aquella estona que jo m'ho estaré menjant baixarà la meva ansietat, és cert, vale? Tindrà una sensació de plaer, sí? Però, com dèiem, hem de saber que aquesta sensació serà curta i després, com que el problema hi continuarà sent, l'enfado hi continuarà sent, no s'haurà arreglat, sí? La meva discussió. Per tant, jo em sentiré igual o pitjor que abans. Sí? Quan reconeixem quina és la causa que ens genera aquesta ansietat, possiblement no tindrem tantes ganes de menjar. És a dir, si jo identifico, jo he discutit, per exemple, amb la meva parella, i després estic molt, molt nerviosa, però sóc capaç de dir, bueno, Anabel, vale, això que ara sents, que tu creus que és gana, realment és gana física o és gana emocional? Sí? I per què em sento així? Me sento així perquè són les 3 i tinc gana? O em sento així perquè m'he discutit i no m'ha semblat bé el que sigui? Sí? Si jo identifico aquest problema, doncs tinc dues opcions. Una, doncs, bueno, continuar sense fer res i l'altra, doncs, anar a parlar i, no, intentar solucionar aquest problema. I possiblement la gana, no, segur, la gana aquell estat emocional tan bèstia em baixarà, sí? Per tant, tornem a fer èmfasi en identificar la causa que ens genera aquesta ansietat. Moltes vegades funcionem, sobretot els adults, amb pilot automàtic, no? Ens movem, treballem de forma automàtica, sense parar a pensar moltes vegades faig això, perquè ho he de fer després, he d'anar a buscar la nena, l'he de portar aquí, l'he de portar allà, tal, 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 tal. I moltes vegades el que hem de fer és parar, és desconnectar aquest pilot automàtic i una manera és connectar-nos en profunditat, vale, amb l'experiència del menjar i trencar amb aquest automatisme. Sí? I això no només als adults, també va bé de posar-ho en pràctica i explicar-los als nens i nenes, sí? que moltes vegades no cal menjar-s'ho tot o de dir, ei, frenem, a veure què és el que et passa, sí? Analitzem-ho, preguntem. Sí? Per què? Perquè al llarg de la nostra vida hem menjat moltes vegades per avorriment, per ansietat o perquè simplement era l'hora de menjar. Sí? Per tant, si són les dues i no tinc gana, doncs puc esperar una mica. El que passa és que si jo vaig acostumant el meu cos amb uns ritmes i uns horaris, doncs sempre serà millor. Sí? I un altre fet molt, molt preocupant, doncs, seria menjar davant la tele, davant l'ordinador o la tauleta o el mòbil. No? Per què? Perquè això ens distreu, no? I podria ser capaç de menjar molt més amb el mòbil connectat i consultant allà o mirant la tele, que no pas si no tinc cap estímul extern i em concentro només en analitzar i observar què és el que tinc al plat aquell moment. Sí? I decidir, triar de forma voluntària per on començo, què és el que em vull menjar primer, deixar els coberts, és a dir, menjar de forma conscient. Vale? Perquè aquesta desatenció, com comentàvem, ens porta, entre d'altres coses, doncs, a menjar més del que en realitat necessitem. Sí? Si jo estic allà mirant la tele a l'hora de dinar i venen i em posen una cullerada més de sopa al plat, és que ni me n'entero, me la menjaré. Perquè no estaré pendent del meu moment de sacietat, de quan ja dic prou. Sí?
Menjar amb atenció plena, com dèiem, utilitzar tots els sentits per escollir els aliments que ens produeixin més plaer i que alhora siguin nutritius. Vale? No som culpables de les respostes que donem, però sí que ens hem de preguntar si podem fer alguna cosa per canviar-ho, si és que tenim intenció o creiem que tenim un problema i volem donar-li una resposta. La consulta, com posem tot això en pràctica? Tot això és una mica de teoria que l'expliquem als pares i l'expliquem als nens. Vale? Treballem sobretot, és una foto amb autorització, vale? És la meva filla, treballem doncs, sobretot jugant, vale? Depenent de l'edat que té el nen o nena, doncs que manipuli els aliments, que els vegi, que dissenyi un plat equilibrat, que el formi, vale? Com podeu veure aquí doncs, en aquest plat, que hi hagi de tots els colors. I una mica intentem, no intentem fer, doncs, que el nen sigui qui participe més i el protagonista d'aquesta història. Vale? Però no està sol perquè hi ha d'haver els pares, hi ha d'haver un suport familiar que serà qui l'acompanyi. Com ha de ser doncs, aquest tractament psicològic? S'ha d'iniciar, com dèiem, el més aviat possible, vale? Per evitar després conseqüències, i ha de ser multicomponent i dut a terme per professionals amb formació prèvia. Això què vol dir? Doncs vol dir que s'ha de basar en diferents components, com per exemple amb les tècniques de modificació de conducta, per una banda, en la dieta i en l'activitat física. Vale? No és només, doncs, te faig una dieta de 1.200 calories i vas a caminar cada dia mitja hora. No, no, perquè això ja s'ha vist que no funciona. Hi haurà algú que sí que li funcionarà, evidentment, no? Però si volem mantenir, com dèiem al començament, aquesta pèrdua de pes i aquests bons hàbits alimentaris, que en definitiva és on ens hem de centrar, doncs hem d'incloure la part psicològica també des del començament. El tractament no té per què centrar-se en reduir el pes, vale? Això és molt important i nosaltres això ho recalquem moltes vegades, de que no ens hem de fixar únicament i exclusivament amb el número que surt a la bàscula. Vale? Moltes vegades hi ha gent que no vol ni saber el pes, sinó que l'objectiu és aconseguir tenir uns bons hàbits alimentaris i uns bons patrons. Vale? Per tant, com dèiem, no ens hem de centrar en reduir el pes, sinó a generar estils de vida i hàbits més saludables i anar-los instaurant, que això es vagi consolidant, no? De forma progressiva, deixant la xifra del pes a un costat. Sí? No. Moltes vegades, quan deixem això de banda i deixem que sigui el centre d'atenció, ja es va arreglant, vale? Perquè una cosa va portant les altres. Sí? Un dels aspectes de major importància que ha de ser considerat quan iniciem un tractament d'obesitat en la població que ens ocupa, infantil i juvenil, és que els membres de la família, com dèiem, tant pares com germans, tota la família, tot el nucli familiar que visquem en aquella casa, han d'estar també implicats en el tractament. Sí? Moltes vegades també les padrines, no? Perquè són doncs, qui o van a dinar o van a berenar. Sí? Gran part del tractament ha de fer-se dirigit a l'entrenament dels pares, proporcionant pautes a seguir, tant en la relació a la conducta del nen com dels hàbits que es vagin adquirint. Per una banda, com dèiem, treballem amb la pauta nutricional, no? Que a més de l'entrenament als pares, el tractament també se centrarà, doncs, en la dieta, que nosaltres no solem utilitzar la paraula dieta, sinó que diem una pauta nutricional, un menú, sí? I, com tots sabem, doncs, centres en augmentar el consum d'aliments saludables, vegetals, disminuir el consum de menjar processat o amb alts continguts amb sucre, sí? No requerim la imposició d'una dieta estricta amb restriccions a certs aliments, perdó, què diu aliments, sinó amb certa flexibilitat s'ha d'anar fent un canvi cap a l'alimentació saludable. És a dir, això és molt important, perquè a vegades
Si ens trobem un nen doncs, que segueix una pauta nutricional completament irregular, desequilibrada, que, per exemple, no, a casa no esmorza, després a l'hora del pati doncs, cada dia es menja un croissant de xocolata. A l'hora de dinar, quan acabe, cada dia a la tarda, doncs, xutxes, perquè té l'acostum de sortir del col·le, allà hi ha una botiga de xutxes, cada dia compra xutxes, no? Si tenim uns hàbits tan insaludables, no? Podríem dir, i jo com a objectiu me plantejo doncs, que a partir doncs, d'ara faci una dieta completament equilibrada, segurament fracassaré, ¿vale? Perquè estic intentant canviar molts hàbits, no? Tots els hàbits, en molt poc temps. Per tant, he d'anar fent un canvi progressiu i li he de dir al nen o a la nena, li he de preguntar, per on vols que comencem? Sí? Què creus que és el més fàcil per a tu de que canviem? Tu creus que podem canviar, per exemple, l'esmorzar de l'hora del pati? Bueno, doncs sí. Vale. Doncs aquells primers dies canviarem només l'esmorzar de l'hora del pati. Sí? Serà el primer canvi que farem i començarem a introduir doncs, l'esmorzar que li toqui, no? La fruita, els fruits secs, l'entrepà, el que sigui. I la resta ho mantindrem igual. Sí? Per què? Perquè serà molt més fàcil aconseguir els objectius un a un que no pas si jo em plantejo canviar tota la pauta al 100% perquè vaig destinada al fracàs segur. Sí? I el nen també, el nen se frustrarà, la família es frustrarà i al cap d'un mes ja no vindran. Sí? I se sentiran malament, que és el més important. Per tant, els canvis han de ser progressius, sí? I a poc a poc. I comptant sempre amb la participació del nen i preguntant-li a ell, sí? No dient, mira, doncs t'he canviat això, de moment l'esmorzar. No, perquè igual per a ell el més fàcil és treure les xutxes de la tarda, perquè té una alternativa i ja s'evita passar pel davant de la botiga i ja està. ¿Vale? És a dir, preguntant al nen o a la nena. ¿Vale? La pauta nutricional, per una altra banda, l'exercici físic. Nosaltres no som llicenciades a INEF, però l'únic que fem en quant a l'exercici físic doncs, és donar unes pautes molt generals, no? Com podem donar qualsevol de nosaltres. Hem de tenir en compte la pràctica d'exercici físic i els experts recomanen doncs, reduir, lògicament, la quantitat de temps que els nens o adolescents passen asseguts, fent amb activitats sedentàries com veure, per exemple, la tele. No? I el que hem de fer és augmentar activitats, lògicament, amb components més actius. Fer coses que els nens doncs, se sentin que participin, que estan actius, que anar a passejar el gos, potser sempre el passejava el pare o la mare, doncs implicar el nen que a partir d'ara el vagi a passejar ell. No? Lo que ja sabem, doncs, de pujar per les escales en lloc de l'ascensor. Sí? Fer alguns jocs que siguin actius i que puguin participar els nens. Sí? Segons resultats de diferents revisions, en quan han vist la part nutricional, la part d'exercici físic, i si ara entrem doncs, a la part psicològica, s'ha vist que el tractament conductual hauria de ser la primera línia d'intervenció per tractar l'obesitat infantil, degut doncs, a la seva eficàcia que s'ha vist i a l'absència d'efectes adversos comparat amb altres tractaments com poden ser farmacològic i quirúrgic, lògicament. No? Respecte a les intervencions conductuals, els experts assenyalen que determinades intervencions poden millorar el pes, almenys a curt termini en nens i nenes entre 5 i 18 anys. A més, aquest tipus d'intervencions poden millorar els símptomes de depressió, tota aquella sintomatologia que comentàvem al començament, els trastorns d'alimentació i també millorar doncs, la preocupació per la imatge corporal, que sovint, com sabeu, doncs, va molt associada a l'obesitat infantil. S'han identificat 5 components principals dels programes de modificació de conducta que han mostrat tenir una eficàcia més gran per al tractament de l'obesitat infantil. Per una banda, seria l'autocontrol o automonitoreig. ¿Vale? En segon punt, tindríem control d'estímuls,
Tercer, establiment de metes. Resolució de problemes i implicar la família, com dèiem. Veurem una miqueta a cada punt, vale? Per veure com ho tractem amb aquest tipus de població. Autocontrol, doncs, faria referència a completar registres d'alimentació, sí? Registres de 24 hores, que tots segurament haureu sentit a parlar. Els hi donaríem la pauta, bueno, la pauta a la graella, per una setmana. Haurien de posar l'hora, també, que és molt important, l'hora que esmorzen, que dinen, que berenen, que sopen, perquè a vegades hi ha doncs, un decalatge molt, molt important, no? I de dir com és que passes tantes hores des de l'esmorzar al dinar o tampoc és del berenar al sopar, no? Per tant, l'hora també és una variable a tenir en compte. I els dies de la setmana. I doncs, un apartat de comentaris per si doncs, hi ha històries, no? I que vulguin anotar. Per una altra banda, si fa falta doncs, completar registres d'activitat física i també important registrar l'aigua que beuen. Moltes vegades ens trobem amb nens, nenes o adults, no? que som poc conscients del fet de beure aigua. És cert que s'està dient més que l'aigua l'hem de beure quan tenim set, allò de doncs has de beure 2 litres al dia, 2,5 litres, bueno, doncs ho estan com a desmitificant una mica i dient que hem de beure aigua quan tenim set, no? Bueno, podeu trobar diferents opinions al respecte, vale? Però sí que els hi donem això més que res per tindre una consciència i veure com van evolucionant, no? Nosaltres ho tenim marcat així, doncs, que amb 3 vasos, bueno, doncs te quedaries just, no? Quan arribes al taronja, doncs, bueno, doncs ja tindries aquell aprovat, sí, aprovat bé, i a partir del verd, doncs ja seria cap al notable, ja acceptable i cap a l'excel·lent, vale? I és una forma doncs d'anar controlant amb les creus, anar veient doncs si anem veient més o menys. Fent aquests autoregistres, aquest automonitoreig, el pacient manté un registre de la seva conducta de menjar i de beure a diari. Moltes vegades, si no ho apuntéssim, se'ns obliden moltes coses, sí? De dir, oi, pues sí, és veritat, és que ahir vaig picar les galetes de xocolata de no sé què. Mira, si no ho hagués apuntat no me'n recordaria, sí? Perquè quan te tornen a tu al cap d'una setmana o de 15 dies, pues, si jo els pregunto al cap de 15 dies que van menjar fa 12 dies, doncs lògicament ningú se'n recordaria, no? I és una manera doncs, de portar aquest registre. A més, se tracta d'un mètode d'avaluació, però també té un objectiu terapèutic. Ajuda el pacient a tenir una idea, com dèiem, del seu patró d'alimentació i de comportament, que és el que necessitem també per treballar de cara a l'autocontrol, sí? I aquest diari, aquest autoregistre, ens guia cap a la fixació d'objectius. Veurem, com us deia, doncs, quin serà el primer objectiu, l'objectiu més realista i més assolible que hem de plantejar. Donem consells nutricionals, doncs, per part de la mare, de la dietista nutricionista. Fem educació a tota la família, com us deia, recalco això perquè és el més important. Pautes de com incorporar l'activitat física a nivell bàsic, vale? Com us deia. Fer canvis en l'estil de vida, doncs el que dèiem, escales, tasques domèstiques, passis al gos, bicicleta i, en definitiva, petits objectius que s'aniran consolidant i aniran augmentant aquesta motivació, sí? Per continuar estar en el procés que hem començat i no abandonar, vale? Segon punt, sí, és control d'estímuls. Això fa referència a reorganitzar l'ambient. És a dir, què vol dir això? Doncs vol dir restringir els llocs habituals de menjar. Per exemple, si jo tinc al menjador, amb una tauleta del menjador, sempre tinc la costum doncs, de tindre-hi una bossa de patates o una bossa de pipes
o una bossa de xutxes que li van donar al cumple i la deixo allà, si jo tinc aquests estímuls tan cridaners allà al menjador i dino a la cuina, per exemple, quan jo m'assenti al sofà, al costat d'aquesta taula, és molt fàcil que caigui en la tentació d'agafar, doncs, o menjar pipes, o menjar panís, o menjar aquelles xutxes, sí? O si jo tinc a la tauleta de nit o en una altra habitació, doncs tinc també diferents aliments, diferents coses que a mi m'agraden, doncs serà molt fàcil d'agafar-ho i de menjar-ho. Sí? Per tant, el que hem de fer és restringir tots els llocs habituals de menjar i tenir el menjar només al lloc que hem de menjar, que normalment sol ser la cuina, no? I alhora restringir els llocs d'emmagatzematge dels aliments. És a dir, si jo tinc un armari o una estanteria destinada a les patates i als fruits secs, doncs tinc aquella estanteria destinada a les patates i als fruits secs. Patates, me refereixo de bossa, eh? No tinc aquella estanteria, un calaix, un armari i a sota la taula, sí? Perquè si no, és molt fàcil de que un moment o altre, doncs, m'apareixi aquelles patates que no tenia ganes de menjar, però a la tercera que m'apareixen, dic, bueno, doncs, me'n menjo, no passa res, sí? D'aquesta manera, si controlem tots aquests estímuls, el valor memorial d'aquests senyals s'anirà extingint paulatinament. Evidentment que això no s'extingeix d'un dia a l'altre, ¿vale? Sinó a poc se va extingint i, per tant, serà molt més fàcil de resistir amb aquesta tentació que comentàvem. El tercer punt és establiment de metes i manip de contingències. És a dir, això vol dir que hem de detallar objectius realistes, clars i que es puguin assolir a curt termini, sí? Les sessions al començament solen ser setmanals, ¿vale? Perquè l'adherència al tractament durant els primers 2 mesos, si les sessions són setmanals, doncs s'ha vist que l'adherència al tractament és molt més exitosa. A cada sessió plantegem un objectiu nou o reformulem el que ja estava escrit en cas de que no l'hàgim assolit del tot, sí? Per tant, avaluem si l'assoliment o no de l'objectiu que havíem plantejat a la sessió anterior. I si no s'ha assolit, doncs veurem amb companyia doncs, de la família i del nen o nena què ha passat, per què no s'ha assolit, sí? I el reformularem. Els reforçadors pels passos aconseguits s'han d'anar incorporant com un mecanisme de retroalimentació important, sí? Podem pautar doncs, que cada objectiu aconseguit anirem incorporant doncs, un reforç positiu que pot ser qualsevol cosa que li agradi al nen. Sí? Doncs mira, quan aconseguim aquest objectiu anirem al cine, ara no, però bueno, anirem al cine a veure això o farem el que sigui. Sí? I a cada sessió s'anima el pacient a formular un nou objectiu, un nou pas. Quan ja hem assolit l'anterior, doncs anirem a per un altre. Seguirem amb el diari d'autoregistre, ¿vale? Perquè això ens servirà perquè el nen o nena sigui capaç de fer una observació personal, de veure un autocontrol i d'anar avaluant el progrés que va tenint. Sí? En definitiva, és una autoavaluació i va internalitzant doncs, aquesta retroalimentació. Serà com un autoreforçament. Si jo doncs, no veia gens d'aigua i ara veig que de 0 he passat a 2 creuetes i he passat a 3 i he arribat a 6, doncs, hosti, doncs això és un reforçament. Sí? Això em va motivant i a continuar, m'anime a continuar el procés. Nosaltres els donem també unes targetes. Són folis normals, que poden escriure, vull dir que són grans. I és el monstre de la gola en castellà, no de la gola d'aquí, sinó de la gola de menjar. I els hi presentem el monstre de la gola. El monstre de la gola, li donem 2 targetes i els hi expliquem que es pot fer petit i es pot fer gran. I això s'ho emporten cap a casa
I escriuen, o quan, o a vegades ho escriuen quan estan aquí a la consulta, eh? Quan se fa petit aquest monstre? És a dir, quan, i és una manera per explicar als nens petits com controlem aquesta gana o es descontrola, sí? Doncs mira, es fa petit aquest monstre quan estic tranquil, quan estic content, quan no m'he enfadat, no? Tot això són moments que tranquil·litzen el nen i li fan desaparèixer aquesta gana tan emocional, vale, que tenia. I en canvi es fa gran, quan se fa gran aquest monstre, no? Que seria, doncs, preguntar-li a un adult quan apareix aquesta gana emocional tan bèstia, no? Que no pots controlar. I diem al nen això, doncs quan se fa gran aquest monstre de la gola? Doncs és que es fa gran quan m'enfada el meu germà, perquè em fa enfadar molt, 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 i després aquest monstre creix. Vale, doncs quan m'enfado. Quan la mare em renya, quan la mare em renya. Quan ell trema les notes, m'enfado. Vale? I després el que hem d'anar tractant serà cada punt d'aquestes fletxes que ha apuntat el nen o nena. Sí? Perquè això és una gana emocional, no? Tots aquests motius no és gana fisiològica, sinó és gana emocional. Per tant, haurem de donar diferents solucions, diferents tractaments amb aquests problemes, sí? Amb aquestes emocions. Quan jo em discuteixo, no puc anar a alimentar aquest monstre de la gola. Hauré de buscar una altra estratègia, una altra manera d'afrontar, sí, aquest enfado, aquesta mala nota, aquesta discussió amb el meu germà. Sí? Per tant, això és el que anirem tractant. Un altre punt és la resolució de problemes. Es tractaria d'aprendre a analitzar, doncs, situacions difícils. Sobretot s'encara o s'orienta o s'aconsella a partir dels 8 anys, sí? Perquè ja són capaços, doncs, de col·laborar amb això i analitzar aquestes situacions que els hi són més difícils. Davant d'una situació més difícil, doncs, formularem i dissenyarem altres plans. Donarem habilitats per resoldre problemes. Aquí us poso targetes de referència, ara us ho explicaré. Tractar pensaments disfuncionals sobre què i sobre què no menjar, no? A vegades, doncs, tenen aquests pensaments de, doncs, si em salto l'esmorzar, així m'aprimaré. O si no menjo la fruita, he sentit que la fruita, després dels àpats, engreixa. Vale? Coses que, clar, que avui tenen a l'abast el segon u i, per tant, és molt fàcil de que es vagin empapant d'aquestes coses i els hem d'anar trencant tot això. Per tant, tractar aquests pensaments disfuncionals i també pensaments disfuncionals sobre la imatge corporal. Lo de les targetes de referència, per exemple, i que dèiem, aprendre a analitzar situacions difícils, tal, seria, per exemple, haver d'anar a una festa d'aniversari, sí? Que tu saps que allà, doncs, hi haurà el pastís, hi haurà entrepans. Normalment, potser cada vegada es va canviant tot això i s'intenten, jo he anat amb algun berenar que fan més saludable, entre cometes, eh? D'aniversari, vull dir. Doncs saps que hi haurà, doncs, els típics entrepans de nocilla, els típics, doncs, entrepanets de no sé què, el pastís, els ganxitos, les patates, la Coca-Cola. No estic dient tothom ni estic dient que estigui super mal fet, eh? Només ho estic descrivint perquè estem al cas de que tenim un nen o una nena, doncs, amb un determinat problema. Sí? El que puc fer jo, com que això és una cosa que puc preveure, que jo sé que tal dia, d'aquí 4, 5 dies o una setmana hi haurà una festa d'aniversari i vull anar, evidentment que hi he d'anar, sí? No mai d'allà de la societat perquè estigui en un procés com aquest, he d'anar a la festa, lògicament. Doncs va molt bé ser capaç de visualitzar el dia concret, sí? I això ho tractem aquí a la consulta, o fins i tot amb adults, eh? De dir, vale,
Tu saps que allà hi haurà una festa, saps que hi haurà doncs, tots aquests aliments, tot aquest berenar, i què farem? Com ho tractarem? Vinga, quin és l'objectiu? Què permeten menjar? Doncs, a vegades diem, vale, doncs jo m'agafaré un entrepanet de nocilla, per exemple, i un entrepanet de formatge. I és com a pactar, sí? I això ho poden escriure amb una targeta, vale? Una cartolina petita que els hi donem, trien el color, trien el color de la cartolina, el color del rotulador, perquè en definitiva això ha de sortir del nen o nena, ha de ser un treball que hagi fet ell. Jo no li puc donar un paper i dir, doncs mira, veus, et menjaràs un entrepà de nocilla i un entrepà de formatge, vale? Això no funciona, sinó la feina l'ha de fer el nen, sí? Ha de sortir d'en vell o d'en vella. I aquesta cartolina, a vegades, doncs, la pots portar a la butxaca, a la motxilla, allà on sigui, i només tocant, quan tu has treballat tot això de forma prèvia, ho has visualitzat tant, només tocant aquella cartolina, tu ja saps el que hi diu, tu ja et transporta a la sessió que vas tenir i saps per a què ho estàs fent. És com si et recordessis, no? Com si algú et fes memòria del que estàs fent i per a què ho estàs fent. Sí? No sé si m'explico després, ja m'ho comentareu si no ha quedat clar. Sí? Jo veia des d'aquí als adults, doncs, per exemple, els hi explico a la consulta. Dic, ara imagina que jo no t'aviso i quan surts d'aquí la consulta baixes a baix al carrer i resulta que hi ha una parada amb, doncs, si t'encanta el formatge, amb molts tipus de formatge que estan promocionant perquè aquí al costat hi ha una botiga i te'ls ofereixen tots i que puguis triar i tal. I si tu no ho saps i t'encanta el formatge, hosti, doncs és molt probable que provis un de cada tipus de formatge. Sí? En canvi, si jo t'aviso i et dic, mira Maria, que ara quan baixaràs estan fent una promoció de la botiga del costat i estan oferint, hi ha una taula amb molts formatges, jo sé que t'agraden molt, i estan oferint allà, bueno, que puguis tastar tots els formatges que vulguis i, bueno, jo sé que a tu t'agrada molt i això ho hem de visualitzar i ho hem de preveure. Hosti, sí, sort que m'has avisat. Vale, doncs, què decidim? Que en triaràs tres, per exemple, perquè bueno, doncs és l'hora de berenar i tu prendràs com un berenar, o no, perquè ja és l'hora de sopar i te'n vas directe cap a casa, no? I pactes una mica això, és a dir, és anticipar el que passarà, sí? I si ho sabem, doncs sempre és molt millor. Vale, per últim punt, involucrar els pares i mares, com dèiem. Superimportant, l'entorn familiar és el principal entorn d'aprenentatge per establir, com sabem, un estil de vida saludable. L'objectiu seria, doncs, instal·lar aquest clima familiar de recolzament, que el nen o nena se senti recolzat pels pares i els pares, evidentment, s'han d'involucrar positivament amb els seus fills, però també han de ser estructurats i anar posant límits, sí? I tots han de fer el mateix. Vale, això no ho hem comentat, però si a l'hora de sopar el nen menja una truita acompanyada de mongeta verda, doncs el pare, la mare, la germana i qui hi hagi, també, no? Lògicament. Els pares i mares aprendran a observar els seus fills i filles i aprenen com els hi podem ensenyar a superar aquests problemes i obstacles que vagin apareixent, no? Pues recordant les coses que hem anat dient a la consulta, sí? Quan se sent trist, quan anar reforçant i anar fent memòria de tot el que es va treballant. Anar oferint noves habilitats de criança que requereixen pràctica i paciència, poso entre cometes, perquè no són canvis que es van aprenent d'un dia a l'altre. Sí. Quins errors ens podem trobar? Que moltes famílies no ho detecten com un problema, el tema del sobrepeso, de l'obesitat, no? Moltes vegades, no sé, penso que pot ser per poca consciència de problema, no? O les padrines te diuen, no, ja farà l'estirada, quan farà l'estirada ja ho veuràs, ja serà prim, ja deixarà de tindre aquests quilos que li sobren i ja està. O, però si així està més guapo, no?, amb aquests
quilets de més i la cara rodoneta així, si està més guapo, això vol dir que està més sa, deixeu-vos estar de tonteries i de... No? Tot això poden ser comentaris que sentim. Més grau de sobrepès a l'inici del tractament, seria un altre error, s'associa a un millor resultat. És a dir, si jo espero que el nen o nena tingui ja no un sobrepès, sinó una obesitat, com que és fàcil que, si s'ho agafen en sèrio, perdi pes al començament, doncs clar, és com a que ha funcionat millor, no? Per tant, m'espero, perquè si el meu objectiu és perdre pes i estic doncs encaixada aquí, m'espero a que n'hi sobri més i així millor resultat perquè perdrà més ràpid. Doncs bueno, clar, això és un error, perquè com dèiem, hem de començar a tractar des del començament, no només quan hi ha un sobrepès, sinó quan hi ha uns mals hàbits, sí? Una mala pauta, vale? Per evitar que després doncs, vingui tot això. O que et poden dir, doncs, conec nens que han anat a la consulta i no han perdut pes. Bueno, ja, però és que no era l'objectiu principal, sí? Moltes vegades el que dèiem, doncs, l'objectiu és establir una bona pauta nutricional, uns bons hàbits saludables, sí? I un altre error podria ser doncs, plantejar objectius no realistes, com aquell que comentàvem de tota la pauta nutricional, doncs la vull canviar, vinga, per la setmana que ve et faig una nova pauta i vinga, t'he canviat l'esmorzar, t'he afegit no sé què, t'he canviat el dinar, a la tarda ja no vas a les xutxes, al sopar, no sé què. Doncs això és un objectiu no realista, sí? I a més caminaràs una hora cada dia. De què dependrà doncs, l'èxit? Dependrà dels factors familiars, que hi hagi un recolzament social, unes estratègies de criança que dèiem que donguin aquest reforç positiu, que hi hagi participació dels pares durant el tractament. Els fills de pares i mares amb problemes de sobrepès tenen menys èxit en la pèrdua de pes perquè seran pares que no identificaran el problema, sí? Perquè si jo sóc obesa, la meva parella és obesa i tinc un fill obès, doncs si a mi no m'ho he considerat un problema i jo no m'he posat en mans de professionals, doncs bueno, això no és cap problema i ja farà l'estirada i jo el veig que està bé, jo veig que juga, veig que a col·le va bé, doncs ja està, jo mira que bé que estic i vale, doncs clar, hi ha poca consciència del problema. Dependrà també dels factors interpersonals del nen, no? De com sigui el nen, de que col·labori, de l'atenció que presti. Clar, depenent de l'edat, doncs, també serà més o menys difícil. I pacients amb expectatives més realistes doncs, tindran més probabilitats d'èxit, lògicament. Sí? Per tant, un bon tractament comportarà un canvi de paradigma. No centrar-nos en el pes, apartar-lo, ja anirà venint sol, sí? Sinó centrar-nos en un canvi de comportament, sí? D'estil de vida, d'hàbits saludables, sí? Anar modificant gradualment l'estil de vida, com comentàvem, tenir temps per una bona comunicació professional-pacient. Clar, a la consulta privada això és molt fàcil perquè tu gestiones el temps, no? Al cap, doncs clar, això és el que hi ha i moltes vegades no és el que ens agradaria. I clar, el temps és una peça clau també, no? per poder fer qualsevol tractament i intervenció. I desafiar les cognicions, primer les hem de conèixer, aquelles cognicions que dèiem que podia tindre el pacient, aquelles idees errònies, no? I tractar-les i desafiar, no? Desafiar aquestes cognicions. Una mica seria, doncs, aquest canvi de paradigma. I res, doncs, per la meva part, acabaria aquí la sessió. Espero que hagi complert les expectatives. I, bueno, i ara passaríem al torn de preguntes, crec, no? Ramon o Núria, a veure si ho sento. Vale, sí? Vale, s'ha sentit bé? Vale. Sí, s'ha sentit perfecte, sí. Això de no veure la gent... Jo ho he comentat abans, que és com estrany, però bueno, al final t'hi acostumes. És estrany. Si vols deixar de compartir la pantalla i així també ens veurem tots. Ah, exacte, perfecte.
Ara? Sí? Sí. Bueno, no sé si el chat hi haurà algú que vulgui preguntar alguna cosa. Vale. No ho sé. De moment aquí. No. Bueno, jo només veig un bon dia, no? A veure... Correcte, un bon dia només. Vale. Bueno, a mi, bueno, personalment suposo que a molta gent els haurà agradat. I és que estic aquí controlant diverses coses alhora, tu, això és un lío. Però bueno, anem aprenent cada vegada més. Vale. Vale. La Mercè Font ha estat molt interessant. Gràcies. Sí, bueno, a mi m'ha agradat molt la definició de l'obesitat com una malaltia, com has dit, malaltia complexa, no? Sí. Molt prevalent això, però complexa, el concepte aquest de complexitat, no? No tant a nivell orgànic i això, sinó també a nivell emocional, no? Evidentment. Sí, és així. És la part, no?, que hem de tindre molt en compte, perquè el tema dieta, exercici, tots ho sabem de sobres i a vegades, doncs, bueno, pel que sigui, ens oblidem, ens podem oblidar d'aquesta part més psicològica i més emocional, i que els nens també és molt important. Mm-hmm. Clar, jo ara potser fa molt temps que no estic connectat amb aquestes dades, però el fet de que no sé què tal s'ensenya, entre cometes, a les facultats el fet de l'abordatge d'aquesta patologia tan complexa, no? Si encara ens basem en les dietes i la bona alimentació i l'exercici, o també hi ha tot aquest hi ha transmissió de missatge del suport emocional i psicològic que ha de requerir, perquè si no, evidentment, fracassa. No? Sí. No, de cada vegada s'està donant més importància amb això i per sort, doncs, cada vegada van sortint més cursos, més actualitzacions de professionals que realment, doncs, se dediquen a això i que investiguen i que donen, doncs, l'evidència de que això és important. Per sort, jo crec que s'està treballant molt amb això. Vale. Bueno, i aquí els comentaris ja diuen, eh? Felicitats per la xerrada, una forma d'abordatge molt interessant per a posar en pràctica la consulta. Moltes gràcies. La Patri Hernández i la Mercè, la primera. Gràcies a tu per reforçar aquesta idea de treball des de la part emocional. Importantíssim, clar. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I, bueno, era la meva idea, doncs, que, si més no, explicar alguna cosa potser més novedosa del que ja tots coneixem de dieta, exercici, com dèiem, i no oblidar-nos d'aquesta part, doncs, més emocional. Bueno, jo crec que també és un missatge important per a nosaltres, perquè així també sabem a la consulta, quan donem consell a les famílies, ja podem introduir aquesta connotació o aquest concepte del sí. Treball emocional, no? Perquè si no es pensen que, bueno, a veure, Ramon, què és el que no ha de menjar? No? No, claro. Bueno, és que no és això, no? És que és molt més llarg que tot això, molt més llarg, molt més interessant, claro, sí. Que tot això, no? Per què, no? Perquè sempre va a caure, doncs, a menjar el croissant de xocolata o a menjar no sé què quan s'enfade o quan treu males notes, no? A buscar la causa, a preguntar per què, no? No només, doncs, donar la pauta i ja està. Mira, hi ha una... Sí, correcte. La pots mirar tu mateixa, sí. Vale. Jo voldria preguntar com procedir amb els adolescents, que és un grup d'edat en què reben molts inputs i hi ha risc de desenvolupament de TCA o no tenen consciència del problema. Doncs sí, realment és un cavall de batalla que per desgràcia cada vegada n'hi ha més, que la consulta, doncs, mos en trobem i que és molt difícil los TCAs, i que intentem abordar-ho aquí, doncs, parlant molt de concepte d'autoestima, d'imatge corporal, fent molta teràpia individual ja amb los adolescents. Els pares i són quan els necessitem, però la teràpia, doncs, i la consulta es basa, en aquest cas, doncs, seria amb mi i l'adolescent. I a més, doncs, sí que segueixen la pauta nutricional i el control, perquè aquí moltes vegades sí que hem de controlar el pes, no? I és un objectiu, doncs, real, i això sí que ho fan amb la dietista i els pares i l'adolescent. Però és
molta més part psicològica, d'imatge, d'autoestima, de valors, però que no és fàcil, no és fàcil. No sé si li he respost, però... Sí, jo suposo que sí. Doncs, bueno, la teva visió és important per saber si nosaltres fem correctament o no alguna de les coses. Algun cop ens hi hem trobat algun adolescent obès i passat a l'altre extrem en l'abordatge. Sí, i nosaltres ens hi hem trobat ara amb el confinament des de l'any passat, que van augmentar els TCAs. Doncs, bueno, tantes hores a casa, tant canvi radical de tot el sistema, de les rutines, no? Tot va desaparèixer i adaptar-nos amb això, doncs, bueno, no era una tasca molt fàcil, no? I quan ja doncs partim potser d'una personalitat doncs més introvertida o no, però depèn del caràcter de cadascú, doncs sí que ens hem trobat amb nous debuts de TCAs, de nois i noies adolescents, que bueno, alguns al final nosaltres no els hem pogut acabar abordant i els hem derivat, perquè és que també hem de conèixer els nostres límits. Sí. No sé si hi ha alguna... Bé, que no hi ha cap altra pregunta. Evidentment, la xerrada, com ja sabeu, queda penjada i rebrem... Ja hem rebut les preguntes de la ponent, ja les tenim preparades per enviar-les ràpid. I quan ens envies... Quan ens envies una presentació, doncs també la podem ficar en el mateix paquet perquè els que estan apuntats al curs i les que estan apuntades al curs puguin fer l'avaluació. Bé, d'acord. Doncs, si us sembla bé, moltíssimes gràcies, Anabel. Gràcies a vosaltres. Una vegada més, m'ha agradat molt l'inici de la xerrada. Jo estava a la sala quan va passar. Sí, que per cert, no ho he dit, que la foto era del Ramon, del Ramon Capdevila, que me l'havies fet tu. Sí. I això no ho havia dit. Sí, és cert, el muntatge aquell. Bueno, això demostra que aquí al territori tenim molt bona gent per fer coses molt interessants. Perfecte, doncs ens veiem aviat. Molt bé. Vinga, vale. Gràcies a vosaltres. Vale. Adéu. Adéu.